Vosaltres esteu fragmentant la ciutat de Ripollet, no? No, som de Cerdanyola, nosaltres, però... Ai, perdó. Molt bé! Molt bé! Hòstia! Des de mi que és el mateix. Direm que ha tornat i que s'ha amagat algun bosc d'allà, no? Una mica estem a la Garrotxa, no? Natàlia... D'on vens, Vidal? Vinc de Cornellà. De Cornellà, al centre dels Països Catalans? Sí, pràcticament. Per què has forçat que es fes a Vic per no haver d'anar a gravar a un altre lloc? Oita, quin sol fa Vic, tio. Que nos digan la verdad, que no nos engañen. María Tarrasa es un fake, es María Sabadell. Ho pot explicar o no? Vale, doncs no m'hi càrrec. Marta Jofre, càrrec encara no. Alcaldable per Vilanova i la Geltrú. Hòstia. Bueno, doncs em dic Montse Venturós, tinc 33 anys, actualment sóc l'alcaldessa de la ciutat de Berga i m'agrada una infinitat de coses, no sé. Però sí que hauràs de fer és deixar de fumar, perquè anirà veient el fum. I manar també t'agrada, no? Bueno, tinc bastanta mala bava, sí. Jo, mira, dic una cosa, jo no sóc de Vilanova. Jo vaig arribar a Vilanova fa... Callem! És que va baixant, no? Sí. Soc regidora de 3 regidories a l'Ajuntament de Cerdanyola, que és transparència de Montbui. Què és millor, ser de Vic o de Manlleu? De Manlleu, evidentment. Sí. Per què? Tot el dia fa aquest sol, mai tenim boira ni fred. Jo sóc l'Aleix Jaubé Álvarez i vinc de Capellades. I ets alcalde. I sóc alcalde. I regidor d'Esports, també. Un altre que s'està forrant, no? Exacte. No em forro en la política. Formula la pregunta, estàs pringant molt, llavors. Treballo amunt, sí, gratuïtament. Per vocació, diguéssim, no? La gent li diu vocació. Jo tinc una altra feina, tinc una altra professió, jo soc botiguera i, per tant, un cop finalitzi això, doncs faré de botiguera o faré una altra cosa. Per tant, no em dedicaré a participar de les institucions durant més de 8 anys, que és el que a dia d'avui permet la CUP. La CUP ha governat a la darrera legislatura a ajuntaments tan importants al país com poden ser Sabadell, com poden ser Ripollet, com pot ser Cerdanyola, com pot ser molts d'altres, com pot ser Berga, molts d'altres que representen un gruix important de la població catalana i on el dia a dia d'aquesta ciutat és força complicat. I entenem que repetir en aquest sentit era bàsic precisament per poder aportar tot aquest bagatge que durant 4 anys hem tingut a l'Ajuntament per poder continuar transformant i capgirant la història, que és la voluntat que teníem com a mínim des d'aquest municipi. El fet és que al cap i a la fi el que anem demostrant en base quan anem governant és que no només som necessaris, sinó que som els que hem aportat a moltes d'aquestes poblacions una manera de fer política no diferent, o sigui, totalment contrari al que es portava fent. Per tant, el que ens toca és practicar-la, ensenyar que som capaços i ensenyar que les nostres polítiques no només són vàlides, sinó que són necessàries. I per tant, entenc que hem de ser més els ajuntaments, que clar, que necessitem ser més gent i necessitem poder tenir més equips de govern i poder ser més gent a l'oposició per seguir aixecant catifes i per seguir fent aquest treball que fem de llums i taquígrafs, però també per governar amb responsabilitat i fer-ho a favor de la gent humil. Vinga, va, prou. Ja. Aquest ha estat el teu minut de glòria? Sí, això ha estat el meu minut de glòria. El meu retiro ja passa. Atreveix-te. Vota la candidatura d'Unitat Popular. Vota CUP.